L'escola té l'origen fa tal, ara si no record malament, doncs deu fer uns 12 anys quasi, no? Amb aquests 12 anys s'ha fet 5 edicions. La voluntat de l'escola era trobar-se tots els professionals que fan feina en l'àmbit del servei social, reflexionar sobre la feina que fem, ajudar de gent que a vegades no està a la nostra comunitat o des de l'experiència de la pròpia comunitat i formar-nos, no? Jo crec que eren els 3 objectius que ha tingut l'escola de primavera. Darrere aquesta escola, primer de tot és govern. El que passa és que sempre ha tingut una vocació d'intentar crear xarxa. O sigui, els mateixos projectes d'escola sempre s'han configurat a partir d'experiències que s'estan desenvolupant en el territori de la comunitat autònoma i per tant ho hem fet sempre en col·laboració amb la universitat, amb col·legis professionals, amb entitats del tercer sector, amb administracions locals, amb els consells insulars i amb un pes també específic de l'Ajuntament de Palma. Duien tres escoles dins d'aquesta legislatura, totes dedicades al comunitari, i aquesta és lo relacional, no? Com ha dit molt bé en Fernando, les persones no són certs individuals, endogàmics que no se relacionen i per tant aquesta relació l'hem de treballar, l'hem de saber explotar, l'hem de saber mirar per veure com sigui més positiva i com possibiliti que s'encontren les persones faciliti la comunitat. Per tant, jo crec que encaixa plenament en el que han de ser els serveis socials. Ens trobem que el sistema educatiu, el sistema sanitari, el sistema de justícia i el sistema d'habitatge tenen un objecte molt definit i molt clar, no? I tenen una tradició i una inèrcia institucional que bacota molt, no? En el cas dels serveis socials, això és com a més difús. La mateixa llei de serveis socials dibuixen un panorama o intenten cobrir tota una sèrie de situacions que estan permanentment canviant, no? Les persones majors d'ara no tenen el mateix tractament que tenien fa 20 anys o que tenien fa 15 anys, no? Els infants exactament el mateix, les persones amb drogodependència exactament el mateix, no? O les situacions d'exclusió social, els perfils no són els mateixos ara que fa 20 anys. Les crisis han provocat tota una sèrie de transformacions socials que fan que la manera d'intervenir i d'actuar hagi de ser distinta. A l'edició d'enguany apuntant cap al tema específicament de lo relacional, no? Probablement sigui una fita o un filó en el que hagin de gratar i intentar veure com poden desenvolupar un sistema que actuï precisament sobre aquest fet concret, que és un fet natural de l'àmbit social, que és interacció, no? Si hem de substituir família, hem de substituir llar, hem de substituir atenció comunitària perquè tot això està en crisi d'alguna manera com a conseqüència d'una sèrie de factors estructurals a nivell global, com hem de fer, no? Quin tipus de prestacions hem de desenvolupar i quin coneixement científic hem de desenvolupar per fer una intervenció que realment sigui efectiva i sigui interessant per a les persones que d'alguna manera puguin demandar aquestes intervencions, no?